talat. Què passaria si a partir de la setmana que ve haguéssiu de fer un 25% de les classes en castellà? Un xau. Logísticament, de moment ja és molt difícil. Difícil. Logísticament. Sí. Logísticament difícil. I pedagògicament? I pedagògicament, doncs, si estem dient que hi ha, a part de les classes estrictament, a fora els passadissos, en el pati, treballant en grups entre ells, ja es parla el castellà, doncs encara s'augmentaria molt més aquest nombre d'hores. Tindríem un problema, per fer. Sí, tindríem un problema. No, i a més és que en el pati, això, els nanos entre ells parlen en castellà. La feina és nostra, és que si... per fer-los parlar català. No les hores de català, sinó la vida quotidiana. És un enfrontament que la societat no existeix. Vull dir que quatre famílies no són representatives de tot un país i es vol veure des de fora com que sí que s'està obligant i realment els que viuen a Catalunya ho tenen com un valor afegit, no ho veuen de manera perjudicial. S'oblida que els nanos són com... Vosaltres crideu a la insubmissió o no? Us ho pregunto a nivell personal, després t'ho preguntaré com a escola. Sí, i tant. Sí, sí, sí. Sí. I com que no és competència del Tribunal Superior el fet de decidir sobre el que es fa a les escoles.